Per què els flamencs són rosats? Els flamencs són rosats per la seva alimentació. La seva nutrició està basada en una sèrie de crustacis que a la vegada s'alimenten d'algues i cianobactèries, molt riques en carotens. El carotè és el que fa que tinguin aquest color rosat tan intens. Aquí al delta veiem que els flamencs solen ser una mica més blancs que altres llocs, i és perquè aquestes cianobactèries o aquestes algues no són tan abundants com a altres llocs del planeta. Per què les cries de flamencs són grises? Quan neixen són de color gris, és un plomatge juvenil, el veiem en molts tipus d'aus, i van canviant conforme van creixent. És al tercer any, quan ja són adults, que ja tenen aquest plomatge completament blanc en certes plomes de color rosa o vermell. Aquest color es va intensificant tant per la seva alimentació com per la seva edat. Quin paper tenen els mascles i les femelles en la cura de les cries? Indistintament de si són mascles o femelles, tenen aquest paper protagonista a la cria dels polls. Però la cria del poll, més que en parella, es fa en colònia. Els flamencs són supergregaris i es treballen més en conjunt que en solitari. Llavors, la cria, per exemple, quan són una mica més grandets i ja han sortit una mica del niu, la fan en guarderies. Ajunten tots els polls en un grupet i els adults es van tornant per a supervisar-los i que no es passi res, no? Tindre'ls una mica guardadets. Llavors és un aspecte social superinteressant dels flamencs. És cert que poden dormir sobre una pota? Sí, els flamencs poden dormir tant drets com agenollats. Moltes vegades els veiem junts a primera hora del matí, sobretot en aquesta posició típica d'estar sobre una pota, no? Això, part d'una posició una mica més còmoda per ells, també és part de la seva regulació de la temperatura. Com estan dintre de l'aigua i és un medi humit on la temperatura pot variar molt, i més aquí, doncs ara a l'hivern fa molt de fred, fa ventades, això serveix per tindre menys part del seu cos exposada i poder regular molt millor la temperatura. Com s'alimenten? El flamenc té una alimentació pràcticament única en els ocells. El seu bec és com una espècie de colador i és totalment diferent a la gran majoria d'animals. Normalment, els animals tenen un bec superior més gran que l'inferior. En els flamencs és al revés. La part de baix funciona com una espècie de cullera i la part de dalt és més petita. I no sols això, sinó que a diferència, per exemple, en atlos, la part de dalt és mòbil i la de baix la mantenen fixa. Això el que fan és, en la part de dalt i en la llengua ajuden a entrar aigua dintre del seu bec, l'aigua surt pels costats i tot l'aliment es queda dins. Poden arribar a filtrar fins a 80 litres d'aigua al dia. Llavors són pràcticament unes depuradores en plomes que trobem aquí a les llacunes. Quants anys pot viure un flamenc? En captivitat s'han identificat flamencs de més de 44 anys. En llibertat, òbviament, normalment no arriben a edats tan avançades, però sí que vam trobar flamencs de 20 anys tranquil·lament. És una au que viu molt de temps, molt més que la majoria de les aus que trobem aquí.